Continuen les crítiques a la Generalitat pels detalls del contracte de compravenda dels terrenys del CRT entre la Caixa, l'Incasol i Hard Rock, que preveuen que el govern avanci bona part dels 120 milions d'euros que ha de pagar l'empresa americana. En aquest cas han estat diputats d'En Comú Podem al Parlament que des de Tarragona han denunciat el cost econòmic i el risc que comporta una operació que, diuen, només beneficia l'actual propietari dels terrenys, la Caixa. És per això que rebutgen tant l'avançament de prop de 100 milions d'euros com la clàusula que permet Hard Rock fer-se enrere en un termini de 10 anys i obliga l'Incasol a recomprar els terrenys. Creuen que el govern català no pot esdevenir un simple actor bancari en aquest projecte. Nosaltres creiem que cal deixar de mentir, és a dir, Pere Aragonès, el president Torra i també Damià Calvet han deixat de mentir. En segon lloc, creiem que és el moment de la veritat, per tant, és el moment que es donin explicacions per part de Damià Calvet i Pere Aragonès. I en tercer lloc, és el moment d'aturar aquest projecte, que és insostenible ambientalment, que és insostenible socialment i que, a més, com deia, s'està jugant al monopoli, s'està jugant a la ruleta russa amb els diners dels catalans i catalanes.